La festa ha eixit al carrer a Bocairent amb la celebració de l'homenatge a les Capitanies 2026 al Teatre Avenida. Un acte que suposa el tret d'eixida cap a unes festes que representen la identitat d'un poble carregat d'història. Fuensanta Agulló dels Espanyoletos, Maria Amparo Domènech dels Granaders, Maria Ángeles Cirera dels Contrabandistes, Fernando Bañó dels Suavos, Francisca Sempere dels Estudiants, Isabel Sánchez dels Moros Vells, Isabel Ferrer dels Marrocs, Antonio Molina dels Moros Marins i Belén Ferrer dels Mosqueters són els màxims representants de les festes de moros i cristians homenatjats en una gala que ha tingut a Maria Jesús Francés com a mantenidora. En la seva intervenció ha fet valdre el treball dels iaios i iaies perquè el llegat de les festes continue viu. Per a mi és un dia avui molt especial, a banda de ser el primer dia com aquell que diu que iniciem les festes, per a mi suposa traslladar tot el que m'ha arribat per part de mon pare, sobretot, dins del món de les festes de moros i cristians, i per tant per a mi és com un cert homenatge per a ell i aquest inici d'esta festivitat tan important per a nosaltres. Jo crec que venen ara unes setmanes d'il·lusió plena, no? El poble al llarg del mes de gener anirà creixent en intensitat. Avui amb aquest inici de l'homenatge a les capitanies, però la setmana que ve ja amb la publicació oficial de les festes, el concert fester, la capte, contes, aquest conte creixent, no? Aquest conte enrere, no? Per a encaminar-nos a aquesta nit màgica de la nit de caixes a partir del 6 de febrer, quan Bocairent esclatarà i quan d'alguna manera volem compartir no només amb el veïnat, que per suposat, sinó també amb totes les persones d'altres municipis que vulguin acostar-se a viure amb nosaltres els moros i cristians. És molt important perquè anem a homenatjar a tots els capitans i capitanes que realment són els càrrecs més importants que tenim dins de les nostres festes. I l'acte avui de l'homenatge a capitans i capitanes és important per lo que és per ells mateixa, per la Junta de Festes i evidentment pel poble en general. Avui és quan realment tirem el tret d'eixida pel començament de les festes. L'acte, conduït per Marina Bañó, ha comptat amb la representació del sainet La Chapeta de Ricardo Reig Molina, interpretat amb gran èxit pel grup de teatre L'Arcà. A continuació s'ha presentat el cartell de festes, obra de Núria Tamarit, i el vídeo promocional. Queda per davant una àmplia programació que culminarà amb els dies grans quan tot el poble tornarà a reunir-se en les festes a Sant Blai.